El certamen INCART celebrarà el proper divendres la seva 6a edició, amb la participació de 13 espais expositius i prop d'una quarantena d'artistes. Un recorregut nocturn per diferents espais expositius: pintura, escultura, performance, instal·lacions, art urbà, música, gastronomia i videoprojeccions. Organitzat per l'Ajuntament d'Inca i l'Associació Inquiet Art. L'itinerari d'aquest any s'ha canviat, de forma que es començarà al claustre de Santo Domingo. I destacar que tots els beneficis, el 100%, anirà destinat en el patronat de la comarca d'Inca. Després també comentant per l'itinerari, com sempre l'itinerari varia un poc, enguany la novetat és que començant des del claustre de Sant Domingo, altres anys s'havia fet des de la plaça Santa Maria la Major, hem pogut canviar un poc i sobretot dir-vos que voleu més informació, obran els desplegables, on se pot marcar tota la ruta, amb els diferents punts. Enguany s'ha continuat l'aposta iniciada el passat any per elevar la qualitat de les obres exposades, a la vegada que s'ha mantingut el nombre de participants. INCART és una mostra de l'art que tenim a la nostra ciutat, on s'involucra part de la nostra societat civil, especialment tota aquella gent que té una especial sensibilitat, com puguin ser artistes, com puguin ser gent que té un espai expositiu, i sense cap dubte doncs, bueno, han aconseguit pesar dels moments que difícil doncs, que aproximadament 40 artistes puguin venir a exposar la seva obra a la nostra ciutat i 13 espais on podrem veure diferents modalitats d'art i cultura, ja sigui pintura, ja sigui escultura, ja sigui música. Diferents cellers de la ciutat tornaran a fer menús i propostes concretes per aquest dia relacionades amb l'art.